Va rebre el Club Futbol Sala Muniz 99 a un rival directe per la salvació, el Lassentiu, i va aconseguir un empat a 6 que serveix per mantenir la distància amb els perseguidors. Bueno, doncs, tal com ha anat el partit, doncs hem salvat un punt. Està clar que volíem la victòria, però bueno, hem sumat un punt i a seguir treballant. Ivan Rodríguez, molt actiu a l'inici, va avisar en els primers minuts. Després va avançar el Molins 99 fent el primer dels 12 gols del partit. Els visitants van jugar moltes vegades amb pilotes llargues buscant espais. En una d'aquestes accions van aconseguir l'empat. Albert Vitori, que va tornar al primer equip, ho va intentar després de l'empat, però Jiménez va repetir amb un xuc creuat per posar els seus per davant a l'electrònic. Els visitants van poder ampliar la distància, però es van trobar amb el pal. Després ho van intentar Àlex Sánchez Ajo i José Aguilera, però no van trobar porteria. Abans d'arribar al descans, Roger Lamiel es va lesionar. La porteria molinenca va estar ocupada durant la resta del partit pel juvenil David Nadal, que apunta bones maneres. El jove porter va debutar amb el primer equip. La segona meitat va començar amb un clar domini molinenc. El Molins 99 va sortir molt intens i decidit. Alfredo Valdez va aconseguir l'empat a 2. Sense deixar reaccionar el rival, el Molins 99 es va avançar gràcies a un gol d'Ivan Rodríguez. I semblava que els molinencs es farien amb el control del maig de forma definitiva quan Karim Benaniti va fer el 4-2. Però no va ser així i Lassentiu va reaccionar. Primer Gerard Viola va fer el 4-3 i poc després, amb un xut llunyà molt potent, Sergi Cúria va fer el 4-4. Una vegada més, final emocionant el poliesportiu de la Sínia. David García, a la sortida d'un córner, anotava per segon partit consecutiu a casa. L'alegria molinenca va ser efímera perquè l'equip visitant no estava disposat a perdre i va tornar a empatar. Arribaven els minuts finals amb tot per decidir i un Molins carregat de faltes, defensant sota l'amenaça del doble penal. Eric Andreozzi, que va fer una actuació molt solvent, va aconseguir el 6-5. Però Lassentiu no havia dit l'última paraula. Jugant de 5, van aconseguir l'empat. Bastant igualat, jo crec que tampoc no hem jugat malament. Al final hem tingut alguna jugada que hem estat a punt de marcar, però bueno, hem salvat el punt i bueno, això és el que importa, de veritat. El següent partit ja a poc a poc, si guanyàvem avui ja ens salvàvem, però bueno, no està malament tampoc. Amb aquest empat, el Molins 99 haurà de seguir sumant per aconseguir una salvació que cada vegada està una mica més a prop.